Avui ens acompanya Pere Macias, l'home que té probablement l'encàrrec més complex i observat de tota la política catalana, que és aquest traspàs integral de Rodalies. Un projecte que va néixer amb l'ambició de ser la solució definitiva, però que avui topa amb aquesta realitat crua. I és que fa exactament un mes de l'accident de Gelida, un incident que no només va blocar les vies del nostre sistema ferroviari, sinó que ha acabat també per esquerdar la confiança de milers d'usuaris. Bé, les dades, com ja sabeu, són alarmants. Un 25% del passatge ha buscat ja una alternativa. L'àrea metropolitana ha augmentat fins a un 5% també l'ús del cotxe. I en 3 línies sense servei, trams tallats i un rècord de 200 limitacions temporals de velocitat, la pregunta ja no és quan arribarà aquest traspàs, sinó què quedarà de Rodalies quan finalment sigui de la Generalitat. Senyor Macias, benvingut. Molt bon dia. I molt bon dia. Com va? Bé, amb molta feina, com us podeu imaginar. Clar, és que, miri, abans d'entrar en matèria, a mi m'agradaria preguntar-li a vostè, que és un home que ha dedicat pràcticament tota la seva vida pública a les infraestructures i a la mobilitat d'aquest país, coneix cada via, cada catenària. Li faig aquesta primera qüestió des de la persona, no des del càrrec. Com ha viscut aquests dies? S'ha sentit potser en algun moment impotent, senyor Macias, aquestes últimes setmanes? Home, ens hem sentit molt tristos, no? Perquè, evidentment, aquest episodi ha estat un episodi molt greu, curiosament provocat per una infraestructura que no era ferroviària, perquè la caiguda del mur, això ja se sap avui dia, no era una infraestructura ferroviària, era una infraestructura viària, un mur d'una autopista que no estava prou ben fet, se suposa, o estava ben fet i mal mantingut, no ho sabem, això ja ho discerniran els que ho estan investigant, i això ens cau sobre la via i ens provoca aquest accident desgraciat sobretot perquè hi ha un mort, no? Però desgraciat també per tot el que desencadena. Això es produeix l'endemà d'un accident, aquest sí, ferroviari molt greu, al sud d'Espanya, no? I això, doncs, complica molt les coses, no? Però en qualsevol dels casos, diguem-ne, el resultat de tot això és el que descrivíeu abans, un increment amb la pèrdua de confiança que hi ha part de la població té en Rodalies i, sobretot, jo penso que un punt, jo espero que sigui un punt d'inflexió, amb què tothom se n'adoni de que la clau perquè funcioni bé un sistema ferroviari, hi ha dues claus. Una clau és la gestió de proximitat, és a dir, no es poden gestionar un servei de proximitat des de 600 quilòmetres, això és una autèntica barbaritat, no? I el segon tema és de que s'ha de recuperar la cultura de manteniment que abans havia regit amb el sistema ferroviari de Rodalies i que, per sort, encara regeix amb el sistema de metro, amb el sistema de tramvia, amb el sistema de ferrocarrils de la Generalitat, amb el sistema de ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, etc. És a dir, pràcticament tot el sistema ferroviari català i de l'estat espanyol, doncs, per sort, la cultura del manteniment no s'havia perdut, cosa que sí que havia passat amb la xarxa ferroviària estatal, no? De fet, ara hi entrarem també, senyor Macias, però jo crec que una de les preguntes que ens fem també tots és d'aquesta absència de data. Sé que és complicat, marcar un dia en què en dir, aquest dia no, restablirà tot el funcionament, parlant d'aquesta normalitat, no, que també molts usuaris diuen, quina és la normalitat de Rodalies? Però, clar, la realitat, com dèiem, un mes amb 3 línies tallades, diversos trams sense servei, no? Per què a hores d'ara encara no podem donar aquesta data concreta? Doncs perquè hi ha moltes actuacions i cada actuació doncs, té el seu intríngulis, té les seves probabilitats de ser més o menys ràpida i, per tant, doncs, el que no es pot fer si no tens certeses és donar informacions que al final són errònies, no? Aquí el que s'ha dit, i jo aquí l'únic que faig és de repetidor del que el secretari d'Estat ha estat explicant aquests dies, a finals d'aquest mes, és a dir, aquesta setmana, doncs s'hauran ja eliminat un nombre important de les noves limitacions de velocitat que es van posar i el mes d'abril doncs, ja s'espera diguem-ne que s'hagin eliminat la pràctica totalitat, el 90% va dir exactament, de les limitacions de velocitat instal·lades en motiu de totes aquestes inspeccions que s'han fet fruit d'aquest estat d'alarma després de l'accident de Gelida, no? La qual cosa no vol dir
que no romanguin encara moltes limitacions de velocitat, perquè, per sort, s'estan fent moltes obres i quan se fan obres, igual que en un carrer, doncs, és dir, per exemple, aquí al voltant jo ara he baixat del metro, he vingut cap aquí i he començat a donar voltes perquè està tot tallat per les obres, no? Doncs això, la xarxa ferroviària passa el mateix, quan hi ha obres doncs s'han de tallar coses, no? Per tant, aquestes limitacions de velocitat, que són prop d'un centenar també, doncs aquestes romandran, hi haurà algunes de noves, per exemple, d'aquí poques setmanes començarem una obra important que és la rehabilitació d'alguns dels túnels del Garraf i per tant això ens obligarà a introduir noves limitacions, etc. No? Vull dir que tot això és molt dinàmic, no? Però torno a la pregunta que em feia vostè, jo penso que hi ha les ganes de que dintre del mes de febrer, no? Per tant ja està molt acotat, doncs se soluciona una part important, es vagin obrint línies, la setmana passada es va obrir la RL4, és a dir, per entendre'ns, és la que va des de Lleida a Cervera, de Lleida a Cervera ja està obert, però de Cervera a Manresa no està obert i ara doncs s'ha obert, no? Aquesta setmana doncs també esperem que hi vagin havent bones notícies i per tant doncs de mica en mica anem acostant-nos a la normalitat. La normalitat només existirà quan tu vagis a l'andana i el tren arriba a l'hora que toca. No ens hem d'enganyar, i aquest és l'objectiu, com passa doncs normalment amb qualsevol altre ferrocarril, no? Deixi'm també, una de les preguntes, aprofitant que avui és amb nosaltres, Pere Macias, comissionat de la Generalitat pel traspàs de Rodalies de Catalunya, li aprofitem i li preguntem a vos perquè una de les qüestions que potser ens fèiem, ara tot just fa un mes, després de l'accident de Gelida, com pot ser, no?, que un incident puntual acabi blocant, no?, gairebé tota la xarxa de Rodalies. Què ens pot dir, no?, això de la fragilitat actual del sistema? Bueno, aquí se sumen diferents factors, és a dir, fruit de l'estat d'ànim que va ocasionar amb el col·lectiu de maquinistes primer l'accident gros, si és que es pot parlar d'això, no? Sempre que hi ha ferits i gent que perden la vida, tot és molt gros, no? Però l'accident de Damut, amb 46 persones mortes, entre ells 2 maquinistes, i l'endemà, doncs, un maquinista mort, un maquinista en pràctiques, el qual encara ho fa més cruel, no?, si es pot dir la paraula. Tot això genera, doncs, un estat d'ànim, doncs, dels professionals d'això que fan que, diguem-ne, plantegin l'exigència d'una revisió extraordinària, no? L'administració també coincideix amb això. De fet, el govern de la Generalitat, com a titular de Rodalies, aquella mateixa nit, des de peu de via ja va decretar que l'endemà no sortissin trens. Va dir, escolteu, no pot ser això, fem una revisió extraordinària, li demanem al Ministeri, per tant, que el Ministeri ordeni a DIF una revisió extraordinària, una inspecció acurada de tota la xarxa, i això és el que genera, doncs, fruit d'aquesta inspecció, diguem-ne, detallada, que, per exemple, de les moltes inspeccions que s'han fet, un nombre molt elevat diu que no passa res, és a dir, però s'ha inspeccionat, que és bo, que és el que s'ha de fer, no? Però fruit d'aquesta inspecció doncs surten moltes peces que s'han d'arreglar. Moltes d'elles, posaré un exemple que és prou conegut també, que és el túnel de Rubí, per exemple, doncs aquest ja estava inclòs al pla Rodalies i fins i tot estava en tràmits de contractació. L'únic que es va fer aquí és accelerar aquesta contractació perquè es pogués actuar com més aviat millor, no? Però també és cert que es varen trobar nous punts en els quals convenia també fer-hi actuacions, diguem-ne, urgents. També els diré un altre que és va ser molt visible els primers dies, que era el sot que hi va haver provocat per l'avanç del mar a Badalona, no? Entre Badalona i Montgat, de Badalona tocant a Montgat. Bé, aquest no estava diagnosticat perquè va ser nou, no? És a dir, el mar avança, es menja la platja i el primer que troba és la via i per tant no va arribar a afectar la via perquè en cap cas va tocar, va quedar 3 metres de la via, però per prudència el que es va carregar va ser el passeig marítim, una infraestructura que tampoc és ferroviària, és una infraestructura de l'àrea metropolitana, no? En tot cas, doncs, es carrega aquesta infraestructura, però tot això està molt a prop del ferrocarril
ferrocarril i per tant es diu, tot i que podrien passar trens sense cap problema, però anem a garantir al màxim la seguretat i per tant doncs, fins que això no estigui arreglat doncs no passaran trens. I què van fer? Doncs des de l'administració ferroviària es va actuar amb una infraestructura que no era seva, ni la protecció ni el passeig marítim eren competència d'Adif, però es va arreglar això per donar seguretat a la via. No? Per tant, diguem-ne, explico això, aquests detalls, perquè, diguem-ne, fruit d'aquest estat, diguem-ne, que té un punt, diguem-ne, absolutament irracional, no s'havia mantingut bé la xarxa i per tant hi ha coses que no van, però també d'un estat emocional comprensible d'un col·lectiu, doncs és quan es produeix aquest fet. I davant d'això s'han de donar respostes i les respostes sempre han d'anar de la banda de la màxima seguretat i això és el que s'ha fet, inspeccionar, triar, és a dir, això és una mica, jo poso un exemple que és com a urgències. Urgències, el primer com vas d'urgències, un hospital, ells en diuen un cribat, fan un cribat. Si algú està molt malament, ràpidament tractar-lo. Si algú pot esperar, doncs fan esperar, no? Per tant, aquí es va fer el mateix, es va fer un cribat o un cribatge, no sé com s'ha de dir, no? Cribatge dels accidents, els que eren molt, diguem-ne, molt visibles, molt greus, s'hi va actuar ràpidament, els altres es van posar aquestes limitacions de velocitat i s'hi va actuant, i això portarà, doncs, un temps, que és el que, torno a dir, i agafo les paraules del secretari d'Estat, que ha estat aquí doncs, totes aquestes setmanes, a les quals va dir que ell creia que situats al mes d'abril doncs el 90% d'aquestes limitacions ja els podrien treure. Clar, ara sí ens centrem en aquesta marca Rodalies Catalunya que assumirà doncs, aquesta xarxa, no? Si m'ho permet, envellida, en mal estat, amb problemes de personal, també de confiança. Com afrontarà tot això, aquesta nova direcció? Bé, aquí tenim dos línies, és a dir, aquí en el sistema ferroviari, segons la normativa europea, hi ha dues peces, una és l'infraestructura, que és d'Adif, i una altra són els operadors. L'operador és Renfe, un altre operador és Ferrocarrils de la Generalitat, no? Bé, aquí hi ha dues línies de traspàs, aquesta és la meva feina amb l'origen, que és fer possible que es traspassin línies ferroviàries, que vol dir la infraestructura, les vies, les estacions, la catenària, els sistemes electrònics. Això estem començant per la línia precisament del Maresme, la que es diu tècnicament la línia 276, però nosaltres en diem R1 perquè hi passen els trens de la R1. No? Aquesta és la primera que es traspassarà, però s'ha de traspassar també la de Puigcerdà, la que en diem R3, i s'ha de traspassar la del Garraf, no? I per tant, doncs, tot això estem fent un tràmit. Però paral·lelament a això, per tots els serveis que fa Rodalies, que són Rodalies de Barcelona, Rodalies de Girona, Rodalies de Lleida, Rodalies de Tarragona i regionals, tot això que ara ho fa Renfe, una empresa, el grup Renfe que es diu Renfe Viajeros, doncs quan hàgim acabat els tràmits i la nova empresa que està constituïda tingui la llicència ferroviària i el seu sistema de seguretat implantat, llavors tots aquests serveis, tots, qui els farà serà aquesta empresa, que és Rodalies de Catalunya, que és una empresa que és presidida per la consellera i que té un consell d'administració mixta entre gent de Renfe i gent de la Generalitat, en majoria de la Generalitat. Clar, el futur, justament, senyor Macias, del Cens de Catalunya passa per tenir aquestes dues companyies, Ferrocarrils i Rodalies, o bé al final acabarà sent una de sola? No té per què. Ferrocarrils té encarregat per la Generalitat i ho començarà a fer part de les Rodalies de Lleida, la RL3 i la RL4, aquestes a final d'aquest any els començarà a fer. De fet, els trens ja els té, estan fent les proves i s'estan homologant també els maquinistes. Per tant, diguem-ne, Ferrocarrils està preparat per poder assumir aquestes línies, una que va de Lleida a Cervera, amb molts trens, perquè hi ha moltes ciutats, totes les ciutats de l'interior de Lleida, de l'antic eix del Nacional 2, doncs, que són Mollerussa, Bellpuig, Tàrrega i Cervera, doncs, és una mena
petita metròpolis, no?, per dir d'una manera, i per tant hi ha molta relació amb Lleida i això serà un servei amb molts número de trens al dia. I a partir de Lleida, que ja hi ha menys, de Cervera, que hi ha menys població, fins a Manresa i després es prolonga fins a Terrassa, doncs aquest és un servei, diguem-ne, amb menys freqüències al dia, tot i que s'augmentaran, ja s'han augmentat però s'augmentaran més, i aquesta és la RL4. Doncs aquesta la farà la Ferrocarrils. I també previsiblement a finals d'aquest any doncs Ferrocarrils iniciarà un altre servei que és el que en diem la R-Aeroport, el nou servei a les dues terminals de l'aeroport, que s'estan acabant les infraestructures, de fet ja estan molt enllestides. Ferrocarrils de la Generalitat també ha comprat 10 trens, que són trens molt semblants als nous trens que també ha adquirit Renfe per Rodalies i que també estan en aquests moments ja en proves i que, per tant, doncs, Ferrocarrils de la Generalitat serà un segon operador, no? Per tant, la Generalitat, que és el titular del servei, doncs té l'opció i l'obligació, segons les lleis europees, de poder donar, diguem-ne, aquestes concessions en determinades circumstàncies en concursos o directament si són mitjans seus, i això és el que ha fet la Generalitat. 2 d'aquests serveis els ha donat a Ferrocarrils, els altres en aquests moments els fa Renfe Viajeros, a partir de l'any que ve els farà la nova empresa que també serà en part de la Generalitat. Clar, senyor Macias, jo li preguntava també perquè crec que ha estat a partir de les 9, una cosa així, Jordi Turull ha parlat, de fet, des de l'estació de Sants i ha insistit des de Junts que la Generalitat rescindeixi aquest contracte amb Renfe i la gestió de Rodalies es transfereixi a Ferrocarrils. Bé, jo sobre opcions polítiques no em pronuncio, això té el seu debat al Parlament. Jo l'únic que he de dir és que... Però seria possible? Ho veuria possible? Bé, això té diverses complexitats, primer tot jurídica. Nosaltres, per fer el que estem fent, necessitem uns tràmits que són molt complexos. La legislació ferroviària és molt complicada perquè és una legislació ferroviària. Nosaltres, bàsicament, tenim 3 paquets de lleis que ens obliguen. La llei ferroviària de Catalunya, la llei del sector ferroviari espanyol i el paquet de directives europees. Del conjunt d'aquests 3 paquets hi ha una regulació realment complexa perquè, a més, hi ha i serà cada vegada més una obsessió per la seguretat amb una colla d'organismes que vetllen per la seguretat i que diguem-ne, la meva feina, que consisteix precisament en accelerar tot aquest traspàs, doncs té unes complexitats jurídiques molt importants. Per tant, jurídicament tot és complicat. És dir, jo no sé si el que diu el senyor Turull és possible o no, però com a mínim el que no és una cosa immediata que es pugui fer d'avui per demà, és una cosa que té una complexitat notable. Però en segon lloc també és cert que Ferrocarrils de la Generalitat, doncs que jo crec que ja fa 6-7 anys, amb un govern anterior, doncs se li van encomanar aquests 2 serveis, que són petitons, fixi's vostès, són petitons, són 4 trens per fer-lo de Lleida, importants, però petits, i 10 per fer l'aeroport. És a dir, 14 trens. Rodalies de Catalunya en té 272. És a dir, si per poder fer uns serveis amb 10 més 4 trens han hagut de passar 6 o 7 anys per fer-ne 272, jo no vull fer regles de 3, però vull dir que les coses no són senzilles. Deixo aquí, totes les opcions poden ser vàlides i jo no vull però vull dir que, primer, jurídicament és tot molt complicat, i en segon lloc, doncs, que cada companyia té el seu, diguem-ne, la necessitat de comptar amb tota una sèrie d'estris per poder fer uns serveis. D'altra banda, jo diria que Ferrocarrils de la Generalitat és una empresa molt bona, extraordinària, que a més ho fa molt bé, i que en aquests moments Ferrocarrils de la Generalitat té alguns grans projectes que li centren l'atenció. És a dir, per primera vegada, com hem explicat, a final d'aquest any, Ferrocarrils haurà de fer una cosa que per ell serà una novetat, que és circular sobre trams llargs de vies que no són seves. És a dir, Ferrocarrils, llevat d'un tram petit de la línia de la Pobla, tot el que és el tren de Sarrià o el metro del Baix Llobregat,
no existeix Adif allà, tot és de ferrocarrils. És a dir, això fa les coses una mica més senzilles, o molt més senzilles, no? Per primera vegada ferrocarrils viurà haver de circular sobre vies d'Adif amb trams llargs, no? Per tant, aquest és un repte per l'empresa, és un repte important i l'empresa s'està preparant molt bé per això. Té un segon repte molt important, que són unes obres que també els tenim no gaire lluny de per aquí, i que molts ciutadans de Barcelona els pateixen ara, que són la prolongació de la línia 8. La prolongació de la línia 8, que és del metro del Baix Llobregat, és una obra que, si bé és relativament curta, però que pot ser que dupliqui el trànsit d'aquesta línia. Per tant, Ferrocarrils de la Generalitat, què vol dir? Que s'ha de preparar de comprar més trens, perquè si hi ha més gent ha de comprar més trens. Està fent també una transformació tecnològica perquè tot això, aquest servei, li augmentarà. I a sobre la Generalitat li ha encarregat una altra cosa molt bonica, també, i jo crec que és molt positiva pel país. Sempre parlem de Barcelona, i en aquest cas no és a Barcelona, sinó que és a Tarragona, doncs que és el tramcamp, no? El tramvia que ha d'unir Tarragona, Reus, Vila-seca, Cambrils i Salou, no? I que en aquests moments ja s'ha començat la construcció d'un primer tram, que és el que va entre Cambrils, Salou i l'estació de Vila-seca. Per tant, Ferrocarrils de la Generalitat en aquest moment és una empresa que ho està fent molt bé, però que li han posat uns reptes notables, no? Per tant, jo que m'estimo molt Ferrocarrils i que vull que Ferrocarrils continuï creixent i assumint nous reptes, perquè n'hi ha de nous reptes que ha de fer Ferrocarrils, penso que és bo que diguem-ne, pugui anar fent això, diguem-ne, amb tota la capacitat, no? Per tant, diguem-ne, tots aquests són els elements que hi ha. Dit això, evidentment, aquesta vida es pot fer tot. Que podria ser. És complicat. Aquesta vida es pot fer tot, però el que passa que hem de saber també, diguem-ne, les circumstàncies, les característiques i les capacitats. Llavors, dit això, tenim una cosa que en diu el Parlament de Catalunya, que és allà on s'han de debatre les diferents opcions, i, en fi, jo que he format part d'aquest Parlament, doncs, crec que és molt bo que el Parlament debati, doncs, quin ha de ser el model ferroviari català, no? Sí que és veritat que són inevitables, sempre es tira cap a aquestes cooperacions, no? Cap al bon funcionament de ferrocarrils. Per això li preguntaria si s'aplicaran aquests coneixements i pràctiques, no? Aquesta nova marca Rodalies Catalunya, i de fet també aprofito, senyor Macias, perquè hi ha aquestes protestes el sindicat CEMAF és molt minoritari a Ferrocarrils de la Generalitat. Jo no sé si s'està contagiant aquesta crisi de Rodalies també a la resta de la xarxa, no sé si és molt agosarat preguntar-ho així, però que hi ha aquesta preocupació també, que és una vaga que comença demà. Bé, en tot cas, cada sindicat explicarà els motius de les vagues, jo no tinc res a dir en aquest sentit. Jo l'únic que sí que tinc de dir és que Ferrocarrils de la Generalitat doncs té uns índexs de seguretat molt bons, ha tingut algun incident, com té tothom, algun accident fins i tot, però té un sistema de seguretat que és molt bo i, per tant, jo penso que la companyia està en capacitat de respondre amb aquest repte de la demanda de seguretat amb tota solvència, no? Deixi'm aprofitar, senyor Macias, aprofitem que estem amb Pere Macias, comissionat de la Generalitat pel traspàs de Rodalies a Catalunya, que ha vingut aquí al matí a Ràdio Estel. Vos em dèieu, jo ja fa temps que vinc a Ràdio Estel, jo li deia que és la primera vegada, i em deia, no, amb l'Ignasi Miranda ja havíeu coincidit, no?, el primer cafè, senyor Macias. M'he vingut explicant altres el pla de Rodalies, l'última vegada. Fixis quants anys que porta. Però el pla de Rodalies, jo vaig començar-hi a treballar el 2019, per tant, doncs, ja fa quants anys vaig estar treballant el pla de Rodalies fins al 2024, per tant, en aquesta etapa jo sé que potser una o dues vegades vaig venir aquí a explicar el que es pretenia, no? Clar, més enllà del que seria aquesta operació de la xarxa, si m'ho permet, també ens centrem en els usuaris, que es queixen també reiteradament d'aquesta falta d'informació contínua, o bé fins i tot errònia. Com treballarà Rodalies Catalunya, no?, per millorar aquesta atenció al passatger i a l'usuari en general? La principal demanda que nosaltres ara fem, o la segona demanda que li fem en aquests moments amb els responsables que són tant Adif com Renfe,
és, primer, sobretot a Adif, nosaltres li demanem que Adif ha de recuperar la cultura del manteniment. Aquest és un repte que té Adif, no només per aquí, s'ha vist que també li passa amb l'alta velocitat, i per tant, diguem-ne, com a empresa, jo penso que ha de donar-hi la volta i muntar una nova estratègia empresarial basada més en la cultura del manteniment que no pas en la cultura de la construcció de més i més línies. I, per tant, doncs, aquesta és una demanda que li formulem, que és el primer, que jo crec que és la clau, qui manté bé no se li espatllen les coses, no? Però la segona demanda que li fem, gairebé al costat d'aquesta, és de que quan hi hagin incidències s'ha d'informar bé. Llavors, això té unes dificultats objectives, fruit de la separació entre infraestructura i operador, és a dir, perquè ens entenguem, els altres 3 operadors ferroviaris que tenim aquí, que són TMB, que són ferrocarrils i que són el tramvia, no sé si vostè hi ha estat mai, però si no, jo li convido que hi vagi i que des d'allà faci un programa, se'n va al centre de control de ferrocarrils o el de tramvia o el de metro, i des d'allà, doncs a la mateixa sala hi ha els responsables dels trens i hi ha els responsables de la infraestructura. I quan hi ha un problema, doncs la coordinació és molt senzilla perquè tots estan allà mateix. I un mateix cap de sala és el que és el responsable. Això ara d'emergències tothom en sap molt, no? Sobretot amb el cas Mason i totes aquestes coses que ens van explicar com no han de funcionar les coses. Doncs qui és el responsable és el cap del dispositiu. Doncs el cap del dispositiu és únic. Què passa amb la separació? Doncs que el centre de control d'Adif està a l'estació de França i el centre de control de Renfe està a l'estació del Clot, centre de gestió, en diuen, no? I, per tant, doncs hi ha 2 centres que, evidentment, estan comunicats per un cable coaxial i en un moment normal la informació, diguem-ne, és instantània, no? Evidentment, no podia ser d'altra manera, però quan hi ha un episodi d'incidències, no cal ni parlar de crisi, d'incidències, doncs n'hi ha 2 que manen, el cap de sala de Renfe i el cap de sala d'Adif. I això, doncs, genera dificultats. Has d'establir uns protocols més treballats i més perfectes perquè facin que quan es produeix, ja repeteixo, ja no parlo d'una incidència, d'un accident o d'una crisi, sinó simplement d'una incidència, doncs hi ha d'haver un protocol molt afinat entre els 2 centres. Nosaltres, com a Generalitat, els estem dient a Renfe i Adif que això que estiguin en 2 llocs separats no té sentit i que convindria que hi hagués un únic centre de control, si volen en sales separades, però que això facilitaria la coordinació, no? Nosaltres estem plantejant que un centre integrat ajudaria, no? Però en qualsevol dels casos, doncs aquesta és una problemàtica. Fruit d'aquesta crisi, ara han fet una cosa que no deixa de ser una primera solució, que és que en el centre d'Adif, de l'estació de França, s'hi han incorporat unes quantes persones de Renfe. Això està bé, és millor això que res, però nosaltres entenem que un model òptim de gestió ferroviària hauria de ser un centre únic per les rodalies, en les quals hi haguessin el responsable de xarxa i el responsable de trens. Creu, senyor Macias, que si la Generalitat ja estigués gestionant rodalies s'hagués arribat a aquesta crisi actual? Jo crec que no, però li diré d'una altra manera. A Espanya, al principi de la democràcia, hi havia una companyia que es deia FEBE, Ferrocarriles Españolas de Vía Estrecha, no? Que agrupava el que ara són ferrocarrils de la Generalitat, el que ara són els ferrocarrils bascos, els ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, els ferrocarrils mallorquins i uns quants que encara s'han quedat, que són bàsicament els del nord, entre Galícia, Cantàbria, Astúries i País Basc, que aquests són els únics que s'ha quedat i que ara són Renfe. Llavors, si ara vostès agafen l'estadística que vulguin, veuran com els que es varen ser traspassats, el País Basc,
que al llarg d'aquests anys han tingut uns determinats governs, bàsicament del PNB, però també una època amb un govern de socialistes i populars, etc. En el País Valencià, que hi ha hagut una alternància entre Partit Socialista i PP. I a les Illes, que també hi ha hagut aquesta alternància, i a Catalunya, que hi ha hagut diferents tipus de governs, de Convergència i Unió molt de temps, després un tripartit, després governs Esquerra, Convergència i Unió, etc. No? I ara, finalment, un govern socialista amb suport extern. No? Tots aquests, hi han passat moltes coses, però el resultat de tot això és que tots aquests ferrocarrils van molt bé. I com es demostra que va molt bé? De dues maneres: que han captat demanda, que tenen molts més usuaris, que han multiplicat el seu nombre d'usuaris. Què li ha passat als que s'han quedat en mans de l'Estat? Que cada any van perdent usuaris. I després amb l'índex de satisfacció. Avui dia es fan enquestes, una enquesta pot ser discutible, però el que diuen totes les enquestes a qualsevol d'aquestes comunitats és que aquests serveis, que siguin, funcionen bé o molt bé. Per tant, la lectura de tot això és que voler gestionar serveis de proximitat des de la llunyania, rodalies, què vol dir rodalies? Si ja tinguéssim un filòleg ens diria el que vol dir rodalies, ve de rodal, de rodalia, etc. No? Voler-ho gestionar des de 600 quilòmetres no té cap mena de sentit. I fixa't si és gros, que si ara jo divendres vaig estar a Madrid, no? I vaig utilitzar rodalies per un desplaçament intern, no? Les rodalies de Madrid van molt bé, van excel·lent. Els trens estan nets, no n'hi ha ni un de pintat, més o menys van a l'hora, n'hi han. Per què? Doncs perquè per Madrid, pel govern de Madrid, pel govern espanyol, és dir, el president de Renfe hi deu anar, o no, si no hi va anar, la gent que està al seu voltant hi van. Per tant, pel governs de l'Estat, siguin del partit que siguin, les rodalies de Madrid és el seu servei de proximitat i van molt bé, les cercanies. Per tant, els serveis, la lliçó, però això no ho dic jo, això, diguem-ne traduït, a Europa diuen, escolti'm, estats, facin el favor de fer una gestió dels serveis de rodalies i regionals des dels àmbits, diguem-ne, Länders, regions franceses, comunitats autònomes, el que en vulguem dir. Això és el que es diu. Quan no es fa així, que és el cas de les rodalies de Catalunya, quan no es fa així, això no va. I per tant, per això, convé, com més aviat millor, traspassar al màxim. Jo crec que la derivada de tota aquesta crisi són dues derivades. Primer, manteniment, cultura de manteniment. Segona derivada, proximitat, cultura de proximitat. I el que hem de fer, i jo estic intentant treballar perquè això sigui així el més ràpid possible. Senyor Macias, anem acabant. 9:51. Res, dues preguntes molt, molt ràpides. La primera, insistint en aquestes obres que ha dit que han de començar els túnels del Garraf, quines afectacions tindran, si hi ha plans alternatius, fins a quan s'allargaran? No sé si ens pot donar més informació al respecte. Sí, la durada crec que són uns 3 mesos aproximadament, i els plans alternatius en aquests dies estan havent-hi reunions amb els municipis i la Generalitat i a Renfe per acabar-los de discernir, i per tant jo penso que no sé si ja serà al llarg d'aquesta setmana que ja es coneixeran aquests plans alternatius. No és un tall total, continuaran havent-hi trens, però menys trens, i això sobretot doncs, obligarà a fer uns serveis substitutoris amb autobús durant aquests mesos, però és obvi, jo crec que han sortit prou fotos i prou imatges com perquè tothom sigui conscient de que hi ha reparacions que s'han de fer i que convé fer-les com abans millor. No? Quan li agradaria, sí, preguntat d'aquesta manera, o quan creu que serà una realitat Rodalies Catalunya? No, Rodalies Catalunya és una empresa que ja està registrada, no? Ja hem fet un Consell d'Administració i aviat en farem un altre. Però ara Rodalies de Catalunya es té de centrar en dues coses, que és Rodalies de Catalunya és una empresa, però no té llicència ferroviària. Per moure trens s'has de tenir llicència ferroviària. Doncs ara, primer que estem fent, doncs és fer els tràmits per gestionar, per tenir aquesta llicència ferroviària. Per exemple, això també ha hagut de fer ferrocarrils per poder gestionar el tren de l'aeroport. Ha hagut de treure's una nova llicència ferroviària, la que ella té no li servia, no? O parlo de Lleida. I la segona cosa que s'ha de fer, que és molt important, i això porta una mica més de temps,
que és treure's el que es diu crear un sistema de gestió de la seguretat i que l'Agència Espanyola de Seguretat Ferroviària et validi que aquest sistema de gestió de seguretat és bo, no? I un cop tingui això, a partir d'aquell moment ja pot operar tot el servei. Es deia aproximadament un any. Sí, això serà al llarg del 27, nosaltres creiem que serà al llarg d'això, no? Pere Macias, ho hem de deixar aquí. Molt bé, escoltem, nosaltres estem a la disposició per explicar que tota aquesta situació ha estat i està sent, diguem-ne, molt dura, sobretot pels usuaris. Jo voldria dir que també ha estat dura per moltes persones que treballen pel ferrocarril. Moltes de les persones que treballen pel ferrocarril, diguem-ne, amb un paquet d'aquests han estat, que a vegades es simplifica injustament, maltractats. Jo vull també defensar molta gent que treballen per Adif i per Renfe, que són també els primers patidors de la situació, perquè segurament les prioritats polítiques que durant molts anys ha tingut de la política ferroviària espanyola ha fet que els primers que patissin siguin aquests professionals del ferrocarril, no? I per tant jo també vull posar en valor moltes d'aquestes persones, repeteixo, que han estat després dels usuaris, les primeres víctimes de la situació, i que molts d'ells també esperen que entri algú que faci una nova política. És a dir, molta gent de Renfe i d'Adif saben que si la Generalitat està davant s'haurà acabat això que els hi passa de que jubila algú i no el substitueixen, que això de que no hi ha diners per manteniment, saben que si hi ha la Generalitat a davant, això s'haurà acabat i que la Generalitat garantirà els recursos i garantirà les persones perquè el sistema ferroviari no es degradi. Comissionat de la Generalitat pel traspàs de Rodalies de Catalunya, amb ell hi hem parlat, amb Pere Macias, aquí al Matí a Ràdio Estel. Ha estat un goig, moltes gràcies. Gràcies, bon dia.